Situat en ple barri gòtic, la zona del Call i les seves restes històriques són segurament de les més desconegudes de la ciutat. Després d'anys de recerca, el Museu d'Història de Barcelona ha desenvolupat un projecte que culmina amb la creació d'un espai propi dedicat als jueus de la Barcelona medieval. Si no expliquéssim la Barcelona jueva, és que Barcelona ens quedaria amb el nom incomplet. Els jueus van ser part essencial de Barcelona i una part amb personalitat pròpia, i el que cal explicar des del Call no és només el Call, cal explicar des del Call el Call, Barcelona, Catalunya, Europa i el món. La ubicació de l'exposició ha permès recuperar un espai històric de la ciutat, ja que s'ha instal·lat a l'antiga casa d'un teixidor jueu, on es conserven restes dels segles XIII i XIV. És un recorregut per la història del Call barceloní, els límits dels seus carrers, la vida de la ciutadania i restes de plats i pedres que se'n conserven. A la planta superior s'explica la labor literària dels autors jueus de l'època, una herència cultural que es vol expandir més enllà de la ciutat. Ens sembla interessant que per afavorir i per millorar la recerca doncs, puguem articular al voltant de Barcelona una xarxa de calls jueus, diguem-ne, que intenti agrupar totes les poblacions que així ho desitgin en relació a l'estudi d'aquest període històric tan important pel país. És una exposició que barreja la història antiga amb la modernitat, amb vídeos, pantalles tàctils i documents i llibres de consulta. És la història d'un barri que va néixer i va existir a Barcelona, però que durant el segle XIV va desaparèixer, deixant un llegat que ara s'ha recuperat.